Nosaltres volíem celebrar aquests 65 anys perquè es dona unes circumstàncies que no seran fàcils de tornar a trobar, i és que en aquests moments estem molt bé les 3 generacions. Aquí hi ha la segona i tercera generació de l'empresa plenament incorporada en l'empresa i la primera generació, la nostra mare, que per nosaltres és el mirall on sempre ens hem volgut reflectir i que realment ha estat l'artífex que l'empresa existís. Sense la seva decisió, l'empresa no hauria existit. La mare tenia 25 anys i es pensava que el seu somni estava complert. Era una dona que estava feliçment casada, que tenia realment un home que era un home emprenedor, que era un home audaç, un home amb una vitalitat extraordinària, i per tant ella pensava que la seva missió era ser una bona esposa i cuidar els seus fills. Era el que realment ella havia pensat i previst a la seva vida. Molt lluny de tot això, en un moment va haver de prendre una decisió importantíssima, i tenia 2 opcions. Podia fer una decisió que era una decisió realment de conformitat, de dir, bueno, la vida m'ha donat un sotrac, i jo me'n vaig i faig una vida tranquil·la i una vida més segura, li havien ofert feina, per tant ella podia continuar la seva vida discreta i segura. O l'altra alternativa era sortir al món a lluitar per una empresa que només tenia 3 anys, però que havia estat claríssimament la il·lusió del nostre pare. Els elements no els tenia a favor. L'Immaculada tenia 2 anys, jo vaig néixer l'endemà de l'enterrament del pare. Per tant, ella era dona, no hi havia dones en el sector immobiliari, però és que a més hem de situar-nos a l'any 52, i a l'any 52 les dones no tenien plens drets, perquè tinguem una idea, les dones per qualsevol tràfic jurídic necessitaven la voluntat marital. Tristament, els drets només els tenien les vídues, que era el cas d'elles. I realment de l'actitud de la nostra mare en van sortir els valors de l'empresa. L'empresa té uns valors que són una mica els pilars que la mare ens va anar donant. La primera, la fidelitat als principis, la fidelitat a les persones i a les idees, la constància per aconseguir-ho, la mirada a llarg termini, realment poder fer front a les contradiccions i a les coses que passaven a la vida, no espantar-se, sortir endavant, l'austeritat com a filosofia de vida, també era una de les màximes que la mare sempre ens havia recomanat i implementat. Després també la passió pel coneixement, era importantíssim poder conèixer, i sobretot, la il·lusió per la feina. Vàrem enviar un escrit a la Generalitat demanant un somni que sabíem que li faria il·lusió a la nostra mare. I la veritat és que el mes de desembre ens varen notificar que el somni s'havia complert. Per una empresa com la nostra, una PIME, tindre el recolzament de les institucions creiem que avui en dia és fonamental. Per això agraïm moltíssim la presència avui aquí i que faci el tancament el molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Una mica l'homenatge no és només amb una empresa, que també 65 anys són uns quants anys, no? Abans en podríem dir que era gairebé l'edat de la jubilació. Ara ja no estan així, perquè això ja sabeu que es va allargant i vés a saber el que passarà en el futur, però evidentment no és l'edat de jubilació de l'empresa, perquè l'empresa, ara venint cap aquí, em mirava una mica el que han passat aquests darrers anys, també de moltes dificultats, aquest 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, aquests anys que es fan eterns des del punt de vista de les dificultats, de les adversitats, etc. I mirava una mica aquesta evolució i veig que veu passar un sotrac important, com és lògic per altra banda, en el camp de l'habitatge, en el camp immobiliari, en el camp dels serveis immobiliaris, en els anys 2008, 2009, us veu anar recuperant, i ara he vist que us heu recuperat gairebé ja en la línia del que era abans que comencessin els sotracs. I això no ho pot dir tothom. És un gran goig poder estar aquí, no? Perquè és una manera de subratllar precisament aquestes actituds i aquesta feina
que han portat a que en un món tan complicat com és el món immobiliari en aquest moment, no només hagueu sobreviscut, sinó que a més doncs, heu anat endavant i heu anat avançant. El mèrit està en llevar-se ben d'hora, però anar a dormir també una mica tard, perquè vol dir que s'hi han posat moltes hores pel mig, que s'hi ha posat molt esforç, que s'hi ha posat molta voluntat, que s'hi ha posat segurament molt sentit d'equip, que s'hi ha posat visió, que s'hi ha posat projecte i que a més doncs, s'hi han posat, probablement és el cas, vaja, sé que és el cas, s'hi han posat una sèrie d'actius en forma d'actitud, una sèrie de valors, diguem-ho així, que ajuden a que aquesta empresa no sigui simplement una empresa més. Jo crec que avui, dintre d'aquesta ànima que estem celebrant, d'aquest conjunt d'actituds, val la pena recordar una cosa que ha fet Amat en aquests darrers anys. Gràcies a la seva, probablement, experiència, però també gràcies a la seva sensibilitat, que és que heu evitat desenes de desnonaments. És així o no? És així. Desenes vol dir desenes, sobre els casos que tenien ells, amb el parc d'habitatges que deveu administrar, no? Un percentatge molt alt de desnonaments evitats. I això diu molt. I per tant, a part de felicitats per l'aniversari, 65 anys no es fan cada dia, doncs gràcies també per tot aquest exemple que doneu, per tota aquesta trajectòria i per ser un bon reflexe, un bon mirall, un bon aparador, un bon referent de cara a molta altra gent que segurament el que necessita és trobar, fins i tot en el mercat, trobar bons referents.